En el llarg del Parc de l'Espanya Industrial ja es fan evidents els treballs de neteja que aquests dies estan duent a terme els operaris. Es tracta d'una neteja a fons que es fa un cop l'any i que suposa el buidatge del llac, que té una capacitat de més de 5.000 metres cúbics d'aigua. I ara és el que podeu observar, de que estan acabant de retirar aquell sòlid més fi que s'acaba de retirar amb aquestes mànigues que es transporten cap a lo que és la part central per acabar-ho de recollir. Aquest llac és el tercer més gran en volum de la ciutat. La setmana vinent es tornarà a omplir, després que s'hagi recollit la brutícia que s'acumula al seu fons al llarg d'un any. La brutícia que trobem i que també es pot veure prové molt de la pols pròpia de l'ambient, que quan plou l'aigua entra el que és el llac i aquest mateix pols sorra s'acaba acumulant en el que és la base. Però també és important de dir que moltes vegades, sobretot a la superfície, ens trobem llaunes, bosses de plàstic, que poden provenir una miqueta del propi incivisme de la gent. Pel que fa als sòlids flotants, la retirada es du a terme unes 6 vegades per setmana. A més, l'aigua es va regenerant de manera automàtica i es realitzen dues analítiques a l'any per controlar la bona qualitat de l'aigua.